Hola, com esteu? Mireu, tinc una pregunta. Us agrada la xocolata? Perquè a mi m'encanta. Avui us porto una recepta d'un pastisset de xocolata a la tassa. Voleu saber com es fa? Bé, em recullo el cabell per cuinar i fem servir una cullerada de mantega, 3 de xocolata en pols, podeu triar la que vulgueu, 4 de sucre, un ou, essència de vanilla, no passa res si no en teniu, una tassa, un bol, una cullera i això per batre. Podeu fer servir també una batidora. Molt bé, he fos la mantega una estoneta, uns quants segons al microones i ara passarem a posar tots els ingredients al bol. Poso la mantega... Veniu. 4 cullerades de sucre. 1, 2, 3 i 4. 3 de xocolata en pols. Quina bona olor! Que bona! 1, 2 i 3. Posem l'ou. I una mica d'essència de vanilla. Ja us he dit que no passa res si no teniu. Mira, això es posa amb unes gotes. Així i aquí. Molt poqueta. Molt bé, i ara passem a remenar-ho tot. Molt bé, ja he acabat de batre això. Mireu quina pinta. Ara passarem a posar-ho a la tassa. Compte que no surti. Que no quedi la tassa ben plena, ha de quedar per la meitat o una mica menys. Així ha de quedar. I ara ho posarem al microones 1 minut i 10 segons a màxima temperatura. En aquest cas són 800. Posem 1 minut i 10 segons. Bé, mentre està el nostre pastisset, podem anar netejant, recollint. El pastisset ja està molt en compte per fer crema, equilibrar com pugueu, amb l'ajuda dels papes o les mames. Voleu veure? Mireu! Quina pinta! S'assembla a un coulant de xocolata. Us ho podeu menjar aquí mateix amb una cullera petita o podeu intentar de buidar amb un plat. Pots esperar que es refredi una mica petit. La tassa ja podeu buidar amb un plat. Mireu quina pinta! Mireu, podeu decorar el vostre pastisset com vulgueu. Jo he posat la cassitos, que m'encanten. Podeu posar nata, caramel, el que vulgueu. Vaig a provar... Mireu per dins. Això és una bomba de xocolata. Boníssim! Per què? Perquè la xocolata estava molt calenta. De tan calenta, el coll em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per